La URB disposa de microscopis d'alta capacitat, com aquest, el FESENFIP, que obté imatges d'alta resolució d'un nanòmetre, la milmilionèsima part d'un metre. Ara, multiplicarem la capacitat per 10, la dècima part d'un sol nanòmetre. És el potencial del futur microscopi electrònic de transmissió d'alta resolució, el FETEM, que implementarà la tecnologia ja existent per completar una plataforma de treball conjunta. Travessarà mostres de micres per observar què hi ha al seu interior. Detalls atòmics que es definiran aquí, a una sala ja configurada que acollirà la màquina de 4 metres d'alçada. Podem veure l'interior de les mostres. Amb aquest podem veure la superfície. Tots els camps de recerca estan anant cap a l'escala del nanòmetre. Si no tens instruments de mesura en el nanòmetre, no pots fer ciència. Estem acostumats a veure amb els nostres ulls, però realment la vida subatòmica és increïble, no? I de fet, des de la base és on es genera després tot el món macro. La Generalitat, mitjançant els fons FEDER, costejarà el 50% del projecte, que ascendeix al 1.250.000 euros i que té com a beneficiària la URB, a més de l'ICIC i el Centre Tecnològic Eurecat com a participants. El FETEM serà un atractiu per futurs investigadors i un motiu per captivar part del talent que migra per manca de recursos. El Servei de Recursos Científics i Tècnics de la Universitat i la Catalunya Sud de Recerca i Investigació ja no dependrà de Barcelona, Saragossa o Montpellier, per exemple, per acabar molts dels seus treballs. També retindrà empreses que podran desenvolupar aquí les seves tasques. I estem dins de processos de qualitat de moltes empreses amb la creació del seu producte. Amb les empreses del sector automobilístic, tens des de polímers, plàstics, tot el que te puguis imaginar es pot veure dins el microscopi. Les coses succeeixen perquè els àtoms interactuen, les molècules interactuen, i ja no estem veient conjunts de milers de molècules, sinó conjunts d'unes quantes molècules. Dues marques opten al concurs per l'adjudicació durant l'estiu del futur microscopi. Es preveu que l'aparell estigui plenament operatiu a principis del 2023 i que pugui ser utilitzat per altres centres de la xarxa de recerca i investigació catalana.